Bon dia! Anem a començar una activitat que anem a treballar-la al llarg de tot el curs. Avant! Hola, bon dia. Bon dia! Tenim una alumna nova a l'escola. Ah, molt bé. El seu nom és Lluna. Molt bé, Lluna, benvinguda. Passa i vas a seure ella al costat d'ell. Hola, sóc Yves. De quina escola ve? No la coneixes segur, està molt lluny. No tens calor? Yves i Lluna, presteu un poc d'atenció, llavors coneixereu el pati. Vinga, nosaltres anem a continuar en la nostra tasca del teatre, val? Anem a fer equips. Aneu a flipar amb el que he vist. Conta! N'haveu notat que la xiqueta nova és una miqueta estranya? No sé si estranya, però fredolina de ser perquè amb la calor que fa portar mànega llarga... Jo sí que ho sé. L'he vist al vestuari i té les mans verdes. A més, no vol dir d'on ve. No estaràs pensant de que ve un altre planeta? No ho sé. Hem d'investigar més. Tinc una idea. Anem a vigilar-la i si es mou avisem als altres. Tu vigila que no venga ningú. Aquí està la seva motxilla. Mira a veure si té alguna cosa estranya. Què és això? Crec que ve la mestra! Deixa-lo, anem. Hola, Lluna. Encara no ens has dit on vens? On vius? Tens germans? Per què vens tan abrigada? Perquè t'has canviat d'escola. Tens pares? De quin color tens els peus? Deixeu-me en pau! Si hagués volgut que me tractaren malament, m'hauria quedat en l'antiga escola. Tinc problemes de pell des de naixement.
Les meues mans són verdes. En m'antiga escola me deien la granota. Fins i tot un xiquet amb molta imaginació va dir que jo era un extraterrestre. Te ho pots creure? Ho sentim molt. No passa res, a la fi una s'acostuma. Lluna! I la bola?